Sant Joan de Vilatorrada viurà aquest cap de setmana una nova edició de la Fira Embarrats, la fira que mostra com era la vida industrial i rural d'aquesta població l'any 1920. Una fira que arriba a la sisena edició i que, tot i que durant la setmana s'aniran realitzant activitats com el taller de ball pagès o una xerrada amb tas de productes locals, el plat fort arribarà dissabte i diumenge 27 i 28 d'octubre. Embarrats ja no significa només dos dies de fira l'últim cap de setmana de tardor, que també, d'octubre, que també, sinó que a través d'aquest concepte, del concepte Embarrats, doncs realment ja hi ha tot un treball a darrere de moltes parts implicades i que implica molta transversalitat, tant a nivell polític com a nivell social, com a nivell associatiu, de recuperació del patrimoni històric i, a més, de construcció de consciència i identitat de municipi. Un any més, la Fira Embarrats comptarà amb representacions teatralitzades i es podran visitar les fàbriques. La fira comptarà per primera vegada amb un teler autèntic cedit per l'Ajuntament de Sallent i un embarrat que dona nom a la fira. A més, en aquesta edició també s'aposta per apropar la història de la fira als més menuts. Aquest any també incorporem un element molt important, perquè creiem que és el futur de la Fira d'Embarrats, que són les escoles. Creiem que si ens volem començar a convèncer, i penso que ja la gran majoria de la població està convençuda, que Embarrats és alguna cosa més d'una fira, que és realment la història de Sant Joan, del pas d'aquest Sant Joan, que bàsicament era agrícola, a compartir el món agrícola, però sobretot el món industrial. Això creiem que on ho hem d'explicar és a les escoles. I una de les coses que hem fet aquest any és l'estrena d'una auca, i que és una auca que pretén donar a conèixer no només la Fira Embarrats, sinó el que això representa, que és aquest pas de Sant Joan de Vilatorrada d'un món a l'altre, no? La fàbrica Borés, que va acollir la presentació de la fira, Cal Gallifa, el canal de les fàbriques o la plaça de l'Església són alguns dels espais que plegaran les representacions teatrals de l'època, que aquest any ja començaran el dissabte al matí. A més, s'hi podrà trobar també el mercat d'artesans, la taverna amb el campionat de botifarra, l'espai gastronòmic, jocs i animació i una mostra ramadera que traslladarà els visitants a la vida de Sant Joan de Vilatorrada del 1920.